que ha obligat en aquest cas, i per tant la legislació, a que el govern de la Generalitat de Catalunya entengui que és un projecte necessari per al territori, que és un projecte bo per al territori, per a la costa d'Obama i també per a Catalunya. Per tant, també és una eina. Quan veus tot això, que hi ha alguns llocs i dones, tant del Partit Socialista com també de Fuchs, que hi ha darrere un recolzament per part del govern d'Espanya i també per part de Salvadoria i el Partit Socialista de Catalunya, escolta, entendreu què vull dir, que estem davant del millor pacte que pot tenir Salt. Ojalà el resta de ciutats que vegin tenir aquest pacte i aquest recolzament, perquè en definitiva la política, si serveix per alguna cosa, és per millorar les coses i sobretot millorar la vida de les persones. I la riquesa que s'ha de fer ha de servir justament per això, major justícia social i que la gent visqui millor. Que la gent es compta la vida, que això és privilegi, no vol dir que partien subvenides. Però escolteu-me, a Salt jo crec que fem una gran tasca, una molt bona feina i ens vull agrair a les regidors i regidores del grup municipal del Partit Socialista i també del grup municipal de Subcasa. Però sobretot el repte, un repte que fa que en la propera candidatura, i és de ciutat, que hi ha de treballar, però la propera candidatura estarà formada per homes i per dones honestes, responsables. I sobretot treballadores i treballadores del nostre municipi. Perquè això significa una molt bona feina, una bona empresa. I això jo crec que és un més important. Com deia Salvador, estem preparats, no volem prou, perquè nosaltres no comportarem una política de la boca, però estem preparats perquè sabem que el bon sí que posicionem la política. Nosaltres som gent de pau, nosaltres no estem en contra de tu absolutament, però sí que estem com sempre i sempre estarem a favor de Salvador. I mai no ho farem. Per tant, Salvador, gràcies per el recolzament, gràcies al Partit Socialista, gràcies a Fuchs i a Sumet. Per això avui aquí ens tenim per treballar tots conjuntament per la millora des del que és el